Benvinguda al meu canal, soc l'Enganxada i amb aquest vídeo donem iniciació a una sèrie de tutorials que estaran tots en una mateixa llista, que és The Academy, que estarà enfocada a aprendre ganxet des de zero. El primer pas és com agafar el ganxet. Normalment veureu que tenen aquesta forma per poder posar aquí el dit gros, com si fos un llapis, però també hi ha gent que ho agafa com si fos una clau. Llavors, a mesura que comenceu, anireu provant i ja veureu quina és la manera que us funciona millor. Avui us ensenyaré a fer el punt baix, és el punt més bàsic del crochet i necessitareu un fil. Jo estic fent servir un ganxet de 4 mil·límetres i un marcador, perquè com que som principiants ens anirà molt bé tenir-lo. Llavors jo estic fent servir un Catty Alabama, aquest fil és com bastant suau, és cotó i acrílic, i faig molts projectes amb aquest fil i començarem fent un nudo corredizo. Per fer aquest nus passarem el fil així, de davant cap a darrere, farem una creu per davant i amb el ganxet el que hem d'intentar és passar-lo per aquí. Llavors ja apretem i sempre intentarem que aquest fil estigui ajustat a la mida del nostre ganxet, d'acord? Un cop hagis ajustat el teu fil al teu ganxet, començaràs fent cadenetes. Aquesta mà el que farà és controlar la tensió d'aquest fil. Llavors el que hem d'intentar és agafar-la, jo faig així, giro la mà i des d'aquí ja m'agafo. Aquesta pinça és molt important, l'heu d'intentar mantenir tota l'estona. Llavors jo començaré amb una mostra de 15 punts, 2... Veieu que el procés de fer cadeneta és simplement passar el fil i entrar-lo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 i 15. Llavors aquesta serà la meva cadeneta inicial. A partir d'aquí començarem a treballar amb aquesta cadeneta. Sempre amb el punt baix n'afegiré una de pujada. Aquesta cadeneta de pujada em servirà per donar-li alçada al meu teixit. A mesura que avancem ho anireu veient, d'acord? Llavors buscarem la segona treneta des del nostre ganxet, la primera no, la segona, i des d'aquí entrarem. Aquest fil el portem cap a nosaltres, agafem des d'aquí i travessem aquests dos, i fem el mateix a cada foradet que ens trobem. Entro, aquest fil el porto cap a mi, agafo i passo per aquests dos, Veieu que se'n van formant unes mini V baixes. Llavors, amb aquest marcador, el que farem serà marcar aquesta primera V baixa d'aquí, que representa el nostre primer punt, Veieu aquesta V baixa? Aquestes trenetes de dalt ens serviran per comptar punts. Llavors a la tercera fem el mateix. Entro, agafo el fil, passo aquests dos, entro, agafo el fil, agafo i passo aquests dos. Veieu que els meus dits es van desplaçant a mesura que vaig avançant, I intenteu agafar sempre les dues hebres de dalt, que no us quedin sueltes, Llavors fem això fins a arribar al final de la volta i ens trobem aquí. Ja he acabat la meva primera volta, això llueix així. Si comptem, seran 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 V baixes, que són les cadenetes que havíem fet al principi, Llavors què farem? Quan arribem aquí farem una altra
cadeneta de pujada i girarem el nostre teixit de manera que aquest fil ens quedi enrere, sí? Sempre cap al mateix sentit, cap aquí. Llavors ara hem de tenir com aquesta vista. Un cop he girat el meu teixit, el que faré serà buscar el primer forat gros que em trobi, la primera espigueta, no, la segona, i en aquesta segona espigueta repetiré el mateix procés. Aquí faig un punt baix, sí? Veieu que ara les V baixes em queden cap a aquest sentit. I aquesta també me la marco, perquè això em servirà per a les següents voltes no perdre punts. Fixeu-vos que el marcador el poso travessant l'espigueta de dalt que queda sobre el punt, d'acord? I seguim fent el mateix. Busco el següent foradet, passo 2, busco el següent foradet, busco el següent foradet, passo 2, sí? Llavors anem fent així tota l'estona. Veieu que se'ns va formant aquesta mena de teixit. Llavors, això es diu una mostra de tensió. Les mostres de tensió serveixen perquè imagineu-vos que jo ara vull fer un polso amb aquest teixit. Llavors, el que em permet és saber amb aquest ganxet i amb aquest fil, per exemple, he fet una mostra de 15 punts a quants centímetres equivalen, per després poder fer una regla de 3 i extrapolar-ho al teixit que jo vulgui. Una bossa de 30 centímetres, doncs hauria de calcular quan són 15 punts i després fer la regla de 3 equivalent amb aquests 30 centímetres. Sí? Veieu que va quedant així? Es van formant fileres. Llavors he arribat al meu últim punt. El que faré serà treure el marcador, si puc. La mà esquerra em costa una mica. Treure el marcador, fer aquí l'últim punt i ja tenim les nostres dues voltes. Llavors ara ens toca girar, fem una cadeneta de pujada, que recordem que no ens compta com a punt, i seguim fent el mateix tota l'estona, sí? Aquest primer punt el torno a marcar. Costa una mica obrir aquests marcadors, tot i que m'encanten, són de Foriteta, són boníssims. Us he deixat l'enllaç a la descripció per si els voleu cotillejar. I aquí seguim fent el mateix tota l'estona, sí? Veieu que vaig fent el mateix tipus de punt i que el teixit em va quedant més o menys regular. D'acord? Llavors el que haureu de fer és seguir fent això fins a tenir un quadrat per poder utilitzar-lo com a mostra de tensió, d'acord? És normal que al principi tot el vostre teixit quedi irregular, etc. És totalment normal. Al principi el que costa més de teixir, no? De les coses quan es veuen ben fetes, és perquè es veuen regulars. Llavors no t'ofusquis si a la primera no et queda així, vale? És normal. És una qüestió totalment de pràctica. Llavors aquí fem el nostre últim punt, retiro el marcador, cadeneta de pujada, giro i aquí punt baix, sí? I tota l'estona hi ha vegades que va millor treure el ganxet per posar els marcadors quan són punts tan petits, per posar-lo bé que no se'ns enredi cap fil, sí? I ara ja està, simplement recuperes el punt i segueixes, vale? Llavors, ens trobem quan havíem acabat. El procés és tota l'estona el mateix. Veieu-vos si voleu les
voltes anteriors per entendre com funciona, sí? Però bàsicament és tot el rato anar fent el mateix, anar buscant els huequitos d'aquí de sota les espigues, veieu? Aquests foradets d'aquí, que si giro tinc una espiga, llavors cada forat té una espigueta i anar fent poquet a poquet, fins que la vostra mà s'acostumi. Vale? Llavors ens trobem al final per veure el resultat. Espero que us hagi servit. Qualsevol dubte me'ls pots deixar als comentaris. Llavors, ja ara he arribat al final, veieu que això és com queda tot el conjunt de punts baixos. Ara el que hauré de fer serà fer una cadeneta com les que hem fet al principi, com si fos de pujada, i d'aquí estirem el fil i amb unes tisoretes tallem i amb el fil que ve del capdell estirem i això ja queda tancat. Vale? Això és una mostra de tensió, faltaria veure quan medeix d'ample i d'alt i amb això podríem fer els nostres càlculs per la peça que necessitem. Vale? Veieu que es veuen els punts baixos del dret, són aquestes V baixes, i els punts baixos del revés, que són aquestes As, que si aquest el mires per l'altra banda, també és una V baixa. Sí? Aquest seria el nostre dret, sempre es mira des de la part de baix de tot. I ja està, ja ho tenim. Ara ja has après com fer un punt baix, espero que et serveixi i ens veiem al pròxim vídeo.